Jo crec que en Duran, de totes maneres, ella ha d'assumir un fet històric que s'ha produït a Catalunya per primera vegada, i és que s'ha d'assumir el fracàs del catalanisme polític. El catalanisme polític, molts dels nostres espectadors, o la majoria doncs ho saben, era aquell intent de Catalunya per part d'encaixar-se a Espanya sempre i quan li fos respectada la seva personalitat pròpia i pogués tenir un marge de maniobra per desenvolupar unes polítiques de tot el tipus beneficioses per a Catalunya, sempre amb la intenció de col·laborar amb la governabilitat espanyola. Això ha desaparegut. Això és una cosa que bona part de la classe política catalana ja ha assumit, però en Duran continua volent incidir en aquesta línia, que és una línia fracassada. I fracassada, entre altres coses, perquè per part del govern espanyol també li barren el pas. O sigui, no es vol cap mena de reforma. És més, es vol una política cada vegada més recentralitzadora. Clar, en Duran es troba en una posició de neutralitat, que es troba també en Pere Navarro, els socialistes, perquè ha arribat un moment que la situació política a Catalunya demana uns posicionaments clars. O sí, perquè la independència és l'eix del debat. O sigui, hem aconseguit, tots els independentistes, i d'això ens en podem mostrar satisfets i podem apuntar-ho en el nostre, diguem-ne, èxit, que hem aconseguit que el debat polític estigui centrat en l'independentisme. Clar, si està centrat en l'independentisme, aquí o és sí o no a la independència. No, evidentment. Evidentment. O sigui, el debat és aquest. Però bé, aleshores, el debat també, a partir sobretot del dia 25 de les eleccions, ja s'ha traspassat paral·lelament allò que en diuen el dret a decidir, si estàs a favor que el poble de Catalunya voti o no voti. Això és una cosa bastant transversal en totes les forces polítiques catalanes. Tothom, més o menys, a excepció de PP i Ciutadans, que diuen que el subjecte polític és el conjunt de l'estat espanyol, i els altres partits que diuen què és Catalunya. Però bé, en tot cas, la neutralitat jo crec que passa factura política en aquests moments. Els socialistes es pot veure d'una manera clara que els està passant factura, i jo crec que en Duran també li passarà factura. No sé a l'estat espanyol, com diu el senyor Palomo, que és el més ben valorat, però indiscutiblement a Catalunya sí. I Convergència, el que diu l'Oriol Beltrán, alguna mesura haurà de prendre amb en Duran perquè clarifiqui la cosa.